El dia de l'Orgull Boig va néixer per reivindicar el dret a ser que tenim totes les persones amb experiència pròpia en l'ampli món de la salut mental. Ens han vexat, ens han tancat, ens han intentat anul·lar, però aquí seguim en peu defensant-nos, lluitant perquè no es vulnerin els nostres drets, perquè ens respectin i siguem nosaltres les que decidim lliurement sobre la nostra bogeria, les nostres experiències i les nostres vides. Avui, després de molts anys de lluita, aconseguim per tercer any consecutiu que almenys durant unes hores no se'ns silenciï, perquè nosaltres som les protagonistes de la nostra història. Avui, 24 de maig de 2020, hauríem d'estar reivindicant els nostres drets al carrer, però a causa de la situació excepcional que estem vivint en les últimes setmanes, ho fem mitjançant aquest vídeo. No podíem deixar passar aquest dia com un qualsevol, ja no només per nosaltres, sinó per totes aquelles persones que actualment segueixen tancades en hospitals psiquiàtrics, residències i altres espais manicomials, el que, igual que nosaltres, se les segueix silenciant. Convivint amb la Covid-19 i confinades, la població pot i hauria de donar-se compte de la gran importància que la salut mental té a les nostres vides. Són moltes les persones que hem i estem vivint aquestes setmanes amb ansietat, amb por al que passarà, amb fàstic, amb apatia, amb afartaments, amb alts i baixos de l'estat d'ànim i amb diferents expressions de malestar psicològic. Ens hem vist obligades a parar i tancar-nos en les nostres cases, totes amb un objectiu comú, recuperar la nostra llibertat. Aquesta llibertat enyorada per totes aquelles que paguen els cops d'un sistema que ens obliga a ocultar-nos, a medicalitzar-nos i o que ens tanca de forma involuntària. Se'ns omplen els ulls de llàgrimes en veure que ens tracten com si fossin números, aquelles persones que han mort a causa del virus. Però per a tots nosaltres això no és nou. Portem anys sent números assenyalats en vermell, tractades com a éssers imprevisibles i fins i tot perillosos, excloses i marcades per l'opressió. És per això que reivindiquem el nostre dret a ser tractats com a persones, a poder decidir el nostre tractament, a demostrar que som com qualsevol altra persona. És per tot això que nosaltres, les persones boges, exigim que les nostres veus siguin escoltades i tingudes en compte i que aquestes siguin les que marquin la ruta dels nostres projectes de vida i determinin el nostre benestar. Es garanteixi el compliment de la Convenció sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat de Nacions Unides, ratificada per més de 170 països, entre ells Espanya. Se'ns brinda informació comprensible, suficient i veraç sobre tots els àmbits de la nostra vida. Que se'ns permeti decidir sobre les nostres pròpies vides i sobre els nostres tractaments. Se'ns protegeixi contra la tortura i els tractes cruels i degradants, tant psíquics com físics. És a dir, 0 contencions, 0 aïllaments, 0 ingressos involuntaris, 0 imposicions, 0 sobremedicació, 0 avortaments involuntaris i 0 esterilitzacions. Es garanteixi que la salut mental sigui una prioritat entre les polítiques públiques. Les polítiques de salut mental haurien d'abordar els desequilibris de poder en lloc dels desequilibris químics. S'elimina la quàdruple opressió que pateixen les dones psiquiatritzades per ser dona, subjecte colonitzat, pobre i boja. Es despatologitzi la infància i l'adolescència que porta a la seva conseqüent psiquiatrització. S'implementin mesures econòmiques i socials per garantir que totes les persones tinguem una vida digna i amb les nostres necessitats bàsiques cobertes. Es compleixi el dret a la feina de les persones boges, tenint en compte els seus ritmes, capacitats i peculiaritats, tant de forma autònoma per compte d'altri, en forma col·lectiva i especialment en qualsevol categoria de la funció pública. Es compleixi el dret a l'habitatge, a triar com, amb qui conviure, negant el negoci de les residències que acaben sent presons encobertes.
es prohibeixi i combati l'ús coercitiu de drogues psiquiàtriques com a requisit d'accés a prestacions socials o recursos de la llar. Exigim el respecte i la dotació pressupostària per garantir el compliment dels drets socials, impulsant una protecció específica per a les persones amb diversitat mental. Per aquests motius i perquè celebrem la nostra diversitat, ens unim a la crida del Dia de l'Orgull Boig, per desmitificar, en primera persona, l'estigma que portem suportant massa temps. Som amos i mestreses de la nostra vida I la nostra història. Ni culpa ni vergonya. orgull. Orgull! Orgull! orgull. Orgull. orgull! Espanta tinc un sí de cançó